familiar mestre, soc de Cintorres, he viscut tota la vida així, i de molt xicoteta he anat aprenent fent això. Ja ho veu lo fàcil que és de fer. Fem una miqueta, un nuguet, i després ho fem al revés i ja està. Bon dia, jo me dic Empília i soc d'ací de Cintorres, he viscut tota la vida així. Cordons no és el que he fet més, però bueno, així tota la gent del poble ne sap fer. I és molt fàcil, ja ho veieu. Cordonem, fem el nuguet i després per amunt. Ja està. I les fàbriques que hi havia antes i les que n'hi ha ara? Jo treballava en una fàbrica de faixes i té el seu procés, claro. A sota portaven el fil de la filatura, després ho esgordí, ho ficaves en el... ara no me'n recordo com se diu. Ordidor. L'ordidor, bueno, i ho passaves al plegador. Del plegador posaves al teler i al teler pues, anar teixint i quan arribes a la medida que té que ser, deixes un tros sense teixir, que és este dels cordons. A mitjà li feies 2 passaetes i deixaves l'altre tros per l'altra faixa. I després a seguir fent faixa fins arribar a l'altra. Que fa uns anys se va fer un... Nosaltres teníem a la fàbrica una maquineta que tenia la medida que tenies que fer i parava, que antes anava d'una altra manera, se feia un senyalet, però a vegades te passava el senyalet i no te donaves compte, i d'esta manera ja se parava. Jo soc Marisol. Sí? A Dassó hi havia una màquina que les arrollava. Una màquina però a mà. A mà, se posava per ahí i després se voltava. No, I se posava el cunyo al paper de l'empresa que ho havia fet, l'amo. No la crec, com si fos... I el paper molt bo, d'aixòs de... S'estrassa. No sé quin sigui.
Això és la planta, el que portem a la planta dels peus. Això és la plantilla que li fiquem perquè no faci mal el canyimiche ahí. Y entonces ahí damunt se fique el peu este de fusta que tinc jo ahí. Ho cosim i queda així. Veus? Això és la sola, que és esta. Ahí davall està la plantilla, que és la que va ahí. I després això és el corte, que és això. Enganxem ahí, li fiquem unes tatxetes perquè quedi tot sujetor i ho fiquem al cavallet, que li diem nosaltres, i ho anem cosint per tota la volta de l'espardenya. Felicitas, Sorribes Carbó. Jo me dic Rosario i tinc esta roba bruta i la vull llevar en el lleixiu que farem ara. Jo, Nieves Marín, Montfort. Anem a llevar la roba que tenim bruta. Tira-la dins. Això ha d'estar ple, però ara no m'ha res. I això és la roba que està bruta, que de què era aquesta roba? Roba, però era roba d'aquella de antes. Blanca. Blanca, que diem de llans, aquelles camises gordes. Però fa 60 anys, això. Mama deia, O 70. blanca, sempre era blanca. Sempre blanca, era per fer la blanca. Perquè entonces no hi havia ni polvos, ni sabó, ni hi havia res. Això, se ficava ahí dins, ple d'això. I Ahí dins, això què és? La roba. No, Ahí dins la roba bruta. no, el recipient. el fòssit, en un fòssit, que té un forat perquè li conguereixi l'aigua. I després se tapa en això i fiquem damunt la cendra. Toma, la tinc així. I ara se deixa remulla, no? Se deixa remulla. Sí, i aigua calenta, I aigua- i anar estirant aigua per dalt i pel forat, i així a un altre cubo que paràs ahí. I anar agarrant d'ahí, en una pitxera o el que tingueres, abocar-ho per dalt. Un dia o el que te paregueres, segons la roba que hi havia, i després se traïa a aclarir-la al riu o a una bassa, on se feia moltíssim blanc, molt. Sense reposo, ¿verdad? Sí, ui, més d'un dia tenia que estar. Aquesta aigua fa un coloret com Sí. sempre la manzanilla, que te Sí. fa un vas de A manzanilla, més, fa el mateix color. Feia un coloret i seria Tu vas fer lleixiu, una miqueta més? aquella aigua. A més, la cendra Si la no usem, te cal passar-ho. la cendra la usem també per limpiar les paelles i això, Sí, per lo sí. mascarat. Aquella aigua l'agarraves i te quedaven les mans com si fos lejía. Que te queden Sí, és que se li sabe molt, com si fos lejía. igual.